Crec que aquest nou portal de Turisme Rural TV serà una bona eina per poder fer arribar el nostre producte arreu. Penso que és una iniciativa nova, diferent de tot el que hi ha. Hi ha molts portals d'hotels, restaurants, turisme rural, però són molt, molt estàtics i penso que és una iniciativa pionera aquí a Catalunya. Servirà per potenciar els nostres hotels cap a un públic cada vegada més internauta. Tot el que siguin portals, tot el que sigui donar-nos a conèixer fora d'aquí és interessant. El que volem nosaltres és contactar amb el màxim de gent possible perquè vingui. Tot el que sigui vendre el que és el turisme, vendre a l'exterior, si hi ha un altre mitjà que ho pot fer-ho, doncs sempre és prou interessant, no? Crec que Turisme Rural TV serà una bona eina per donar a conèixer els establiments rurals i hotels amb encant a tot Catalunya. Estem segurs que vosaltres hi guanyareu i nosaltres com a empresa privada doncs també. Una imatge val més que mil paraules, i més si és en alta definició.